Albert Einstein deia que a les adversitats hi ha les oportunitats. I a les persones, fomentar els valors. I si s'associen, poden aconseguir reptes molt importants, projectes socials que poden donar llum idees molt positives. Avui anem a parlar d'un d'aquests projectes que ha donat la realitat i és el projecte La Trobada, el restaurant del temps. Si no hi heu anat, segur que us esperaran perquè tenen un menú molt suculent. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. A conseqüència de la crisi, moltes persones s'han quedat sense feina. Aquesta situació ha esdevingut la nova pobresa. Davant d'aquesta precarietat han sorgit propostes d'impacte social. La Trobada, el restaurant del temps, és el primer del país on es paga amb diners la meitat de la clientela o amb temps l'altra meitat. Obert a tothom, reuneix clients que cerquen un menú de qualitat a bon preu i altres que, afectats per la crisi, no el poden pagar. Hi ha formes molt diferents de gestionar un negoci i algunes d'elles, encara que no siguin les més freqüents, contribueixen a millorar aquest món que habitem. Per parlar de La Trobada, el restaurant del temps, ens acompanya el Pau Cònsola, que és educador social i coordinador de La Trobada. També ens acompanya la Lídia González, que és treballadora social i secretària de l'EI, que és l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió de Terrassa, Ernest Muñoz, fotògraf i client del temps, i també el José Luis Martínez, que és comercial i exclient del temps. Segur que ens explicaran moltes coses del temps, com aprofitant el temps, que durant aquest espai que han estat sense poder treballar, l'han aprofitat molt bé. El públic d'avui que ens acompanya és Prodis, una entitat d'iniciativa social sense ànim de lucre destinada a l'assistència i la promoció integral de persones adultes amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental i paràlisi cerebral. Comencem. L'any 2011 va començar la idea de crear aquest projecte. Socialment es va parlar, es va reunir i el 2013 va donar aquest resultat. 3 anys amb La Trobada, 3 anys amb moltes esperances i que ha funcionat molt. Avui el Pau ens explicarà com va sorgir l'inici aquest de La Trobada. Pau. Sí, bueno, com bé dius, ve de lluny. No? És una feina que les entitats construeixen des de fa temps, bueno, detecten unes necessitats i intenten donar respostes, no? I en això estem. La Trobada va començar el 2013, el restaurant del temps, i des de feia uns anys que se'n parlava, la xarxa d'entitats a l'EI es reuneix sovint, 2 cops l'any com a mínim, i detecten que hi ha unes necessitats noves, no? Un canvi en els perfils de les persones que estan atenent, i pensen en un recurs doncs, que pugui donar resposta a aquestes necessitats, i aquí estem. Aquestes necessitats van vindre una miqueta per al tema de la malaurada crisi, no? Que molta gent tenia treball, molta gent estava potser amb una societat més còmoda i de cop i volta es troben amb la que anomenem la nova pobresa. Sí, així és. Bueno, la crisi deixa molta gent a l'atur, gent que té plenes capacitats per treballar, que té ganes de fer-ho, que està activa en aquell moment, i per desgràcia doncs, el mercat laboral exclou a tota aquesta gent, no? Persones sobretot doncs, majors de 50 anys, gent jove, bueno, i llavors les entitats veuen com aquestes persones s'adrecen a l'entitat que ja treballa en aquest sentit per donar resposta a les necessitats més bàsiques i el que demanen és feina, no? I nosaltres, per desgràcia, doncs, feina no en podem generar, no tenim aquesta capacitat, però sí que vam pensar en un projecte nou, innovador, que és La Trobada, on doncs, un dels objectius és mantenir aquestes persones actives. Sí, perquè suposo que, clar, aquestes persones, una cinquena part de les persones de Terrassa doncs, estaven en una situació de pobresa. Aquestes persones estaven en una situació amb l'autoestima baixa, que no troben feina, de la nit al dia es troben en una situació una mica precària. Però gràcies a aquest projecte doncs, és una miqueta evitar aquesta marginació i aquesta exclusió social. Lídia, aquesta idea ve creada i gestionada des de l'EI, que és l'Associació Local d'Entitats. Quina funció té a l'EI aquestes entitats socials del tercer sector aquí a Terrassa? La veritat és que l'EI és una, bueno, és una xarxa d'entitats, com deies, que la formem en aquests moments 26 entitats de la ciutat, que és un nombre bastant important, de molt diferents, de molts tipus, però totes amb una inquietud en comú, que és la integració social, no? I això va fer que fa ja l'any 1999 van començar a crear aquesta xarxa amb la idea de no només
coordinar-se i saber què fan les unes i les altres, mm-hmm. sinó de poder fer projectes en comú. Se n'havia fet alguns de petits, com per exemple algunes feines que s'han fet doncs, per l'Ajuntament, de neteja de rieres o de pintar escoles o així, però després, als últims anys, va sortir aquesta possibilitat, aquest projecte de la trobada, que ha sigut el projecte estrella, més gran que tenim, i que ha sigut una experiència molt positiva. D'una banda, pel projecte en si, per la trobada, i per tot el que promou i per tot el que possibilita a totes les persones que hi participen, però també com a xarxa. Vull dir que aquesta xarxa plega entitats molt diferents, no només entitats socials, n'hi ha de culturals, n'hi ha de veïnals, Prodis, que avui tenim de públic, també formen part de la xarxa. I aleshores hi ha una experiència de treballar plegats, de posar-nos d'acord, d'organitzar-nos, i això també pensem que és una riquesa en aquest projecte molt important. És una riquesa de ciutat, és una riquesa social, però clar, un projecte sense persones no va enlloc. Pau, qui forma el projecte de la trobada? Perquè déu-n'hi-do la gent que hi ha darrere per empènyer això. Imagina't, per començar, les 26 entitats, no? 26, que ja són que molt, són el paraigües que ens aixopluga. I després, doncs, en el dia a dia, hi ha implicades al voltant d'unes 40 persones que fan possible que el restaurant funcioni. No? Tenim un grupet de clients al temps, que són persones que voluntàriament destinen el seu temps i aporten aquest treball, aquestes hores de feina, i que fan possible que el restaurant vagi endavant. No? I després tenim un petit grupet de persones que està contractada. Que Quatre professionals, sobretot per doncs, a la cuina, evidentment. La cuinera seria un. La cap de cuina, l'ajudant de cuina, per garantir que el menú sigui doncs, equilibrat, complet, que sigui qualitat. De qualitat, que tingui coherència, no? I després tenim un integrador social, que és el Gerard. El Gerard fa totes unes funcions de suport a les persones que participen del projecte, i jo mateix com a coordinador, que tinc donar una miqueta la visió global de tots els àmbits i una feina de coordinar cada apartat. Per coordinar tot això, doncs, com dèiem al principi, fan falta persones. Quins són el perfil d'aquestes persones que arriben a la trobada? No, estem parlant de persones, allò que dèiem abans, no? Persones que fins fa molt poc estaven treballant, que tota la vida han estat treballant i que, per desgràcia, doncs, sobretot a partir de l'any 2009, es troben en una situació d'atur. Aquest atur de llarga durada té conseqüències molt negatives. Una roda molt destructiva, no? La persona perd no només poder adquisitiu, sinó que doncs, anímicament, emocionalment, perd xarxa relacional, al final entra en un circuit molt, molt difícil de trencar, i la trobada doncs, tenim aquest objectiu, no? De dir, fem un punt d'inflexió, trenquem amb aquesta dinàmica i a partir d'aquí construïm en positiu. José Luis, tu vas trencar la dinàmica. Tu com vas arribar aquí a la trobada? Tu ets un dels, des del principi, com vas trencar i te'n vas anar cap a la trobada? Perquè no és fàcil estar en una situació crítica, amb autoestima baixa, després d'haver treballat durant anys i anys, i me'n vaig cap a la trobada. Pues sí, nosaltres ens va vindre una mica promogut pel tema dels serveis socials. Acabàvem de tindre una sèrie de problemes molt importants, econòmics, a través d'alguns bancs i caixes que vam plegar, i ens vam trobar d'un dia per l'altre pues, que la cosa ens va canviar pues, al 100%. A través dels serveis socials ens van fer una proposta, nosaltres en un principi ens va semblar molt bé i vam començar a anar-hi. No? Què feies al principi? Què et dedicaves al principi? Quan vaig arribar a la trobada, aviat amb el Pau vam arribar a trobar una forma de col·laboració, perquè ja tots els que hi anem d'alguna forma hi col·laborem. Amb el vostre temps. Amb el nostre temps. I el meu, doncs, com que era de comercial i una mica de comptabilitat i tot això, doncs vaig estar, he estat tot el temps col·laborant amb ells, una feina que l'he fet molt, molt a gust, perquè a més doncs, això de sortir, visitar i això doncs, m'agrada. Anaves a donar a conèixer la trobada, no? Sí. Sorties al carrer a donar a conèixer que teníem un restaurant. Una mica com si fos el representant de la trobada. Representant, un comercial, correcte. I llavors doncs, a molta gent doncs, se'ls explicava el projecte i hi havia diferents puestos que van començar-hi a vindre grupets i coses. I això t'encoratjava, no? Perquè quan sorties al carrer i t'anaves a conèixer, després anaven al restaurant i dius, ostres, això està funcionant. Jo quan això... veia alguns dels que havia visitat em feia molta il·lusió. La veritat. Clar. A més que com a projecte, encara més. No? Perquè tu al principi creies en aquest projecte, perquè si no hi creus no t'apuntes, no? És que jo em va agradar molt el sistema de la trobada, perquè a part de que anàvem allà, fèiem amistat amb una sèrie de persones
que tenien també problemes com nosaltres. Sí. I això ens va servir doncs, una mica per donar-nos compte de que la situació era la que era i ens va ajudar molt a poder suportar tot el que ens va vindre, que encara no havíem acabat amb tots els problemes, al veure les circumstàncies que hi havia amb altres persones. No? Que no era un problema personal, puntual, exacte, sinó que era grupal. Era grupal, bueno, no és que això ens donés... Però realment vam veure que les circumstàncies eren unes circumstàncies greus per moltes persones. Una d'aquestes persones també, l'Ernest. L'Ernest, com vas passar de la fotografia a la trobada? Perquè tu et dedicaves a la fotografia i, sí, bueno, amb l'assistenta social, vas anar a trobar l'assistenta social... Exacte. Bueno, jo he estat tota, gairebé tota la meva carrera professional com a fotògraf. Ens va agafar la crisi gairebé a tothom. Vam aguantar un temps i bueno, vam passar un dia que dius, com parlàvem abans, la nova pobresa. Em vaig trobar amb aquesta nova pobresa. Vaig tenir que recórrer a serveis socials i la treballadora social em va parlar de la trobada. Uh-huh. Em va orientar i em va donar una cita amb el coordinador, amb el Pau. Amb el Pau. I a partir d'aquí em vaig introduir... Quant temps fa que hi vas? Pues 2 anys i mig. Ara ets al metre, al cap de... Ara sóc un dels metres cap de la sala. I com ho portes de la fotografia metre? Bueno, és molt diferent, eh? És molt diferent. És molt diferent. No portes la càmera, no? No, no porto la càmera. Té algun comú, que és la relació amb la gent, el tractar amb la gent, perquè havia fet fotografia social, però és molt diferent. És molt diferent. Però tu t'ha servit i valores molt aquesta experiència, no? M'ha servit moltíssim. M'ha servit moltíssim perquè en el moment que estava, quan vaig començar a anar a la trobada, era molt difícil. O sigui, no es veia sortida. Jo no veia sortida. Les primeres setmanes, el primer mes de conèixer la gent, vaig veure que hi havia molta més gent de la que em pensava en aquesta mateixa situació i que estàvem pensant en el mateix. Serà molt difícil sortir d'aquesta. Pau, aquí ens explicaven una miqueta que hi ha diversos processos per poder arribar a les persones a la trobada. Ens comentaven un d'ells, és a nivell assistencial, l'assistent del barri, no? Sí, una de les portes d'accés, en principi n'hi ha 4, una d'elles, la més important, és serveis socials, no? La treballadora social que detecta que una persona està en situació de pobresa, en situació de risc d'exclusió, i li aconsella, li assessora, li recomana poder participar de la trobada, no? Aquesta és una de les portes d'entrada. Cal dir que la persona ha d'acceptar aquesta... No? Aquestes condicions d'entrada. Sí, exacte, i fer el procés voluntàriament. No? Llavors només se l'adreça cap aquí i després és la persona qui decideix si vol o no participar. No? Aquest és el cas de l'Ernest i del José Luis. Una altra porta d'accés seria les entitats. Les pròpies entitats que tenen una xarxa, no?, de persones a darrere, poden detectar també casos susceptibles de poder participar del projecte i adreçar-los cap aquí. Hi ha una altra porta que és Foment de Terrassa, promoció econòmica de l'Ajuntament, i ells també doncs, detecten moltes persones que, per desgràcia, s'adrecen allà buscant feina. És molt difícil trobar feina, com hem comentat abans, doncs, segons a quines edats és gairebé impossible, i per tant Foment, que és coneixedor del nostre projecte, també els adreça cap aquí. I una última porta que seria una sessió que fa l'Ajuntament per nouvinguts a la ciutat. Quan diem nouvinguts, poden ser de Sabadell, Tortosa, fins i tot de Colòmbia, no? Pot ser d'on sigui. Són gent que s'acaba d'empadronar a la ciutat. Que no estan empadronats a la ciutat. Que acaba d'arribar a Terrassa per viure i per treballar, per fer una vida activa. I l'Ajuntament organitza aquestes sessions per explicar els recursos que té la ciutat. Un dels recursos que s'explica és la trobada. Llavors, és una manera també d'incorporar-se doncs, en un projecte, no?, que permet ampliar la xarxa de contactes, que és un projecte doncs, que el fet relacional és molt important, i mentre no trobes feina, doncs, participar a la trobada, mantenir actiu. Tenim aquestes 4 portes obertes i llavors com venen la feina d'organitzar i coordinar tot això, perquè heu de fer una bona planificació, són unes 40 persones. Sí. Com us ho feu? Ens ho expliques una mica per sobre, eh? Sí, bueno, nosaltres tenim 11 equips de treball. 11 equips de treball. 11 equips de treball amb torns diferents, amb funcions diferents. Intentem que la persona pugui anar rotant dins d'aquestes funcions perquè conegui... Funcions que poden ser fer de camarer, cobrar...
tot, netejar, tot. Tot el que t'imagines que pot comportar, no, una activitat econòmica, com sí. És el restaurant, com és el nostre restaurant, doncs el José Luis també ho ha explicat, la funció de promoció, la funció de portar un ordre en les factures, la comptabilitat, l'IVA, ajudar a la cuina, fer de cambrer, fer de caixer, estar a la barra... Fan rotacions. Intentem que tothom passi per allà on vulgui, on se senti còmode, on realment tingui interès per aprendre aquesta, no, aquesta funció del restaurant. Com més funcions pugui veure, doncs més àmplia serà l'experiència i més oportunitats tindrà de trobar feina. Clar. Com a màxim treballem 4 hores al dia. Com a màxim, i no tots els dies de la setmana. O sigui, realment la càrrega de feina és, bueno, és puntual. Sí, bueno, relativa, perquè el que ens interessa és que la persona faci tot el procés que ha de fer, no? D'empoderar-se i pugui mantenir, doncs, la recerca de feina, la seva, si té temes personals, pugui venir a dinar, pugui... Bueno, nosaltres ocupem una part d'aquesta jornada laboral. Quan fan aquesta jornada laboral, després, el temps que han aprofitat, l'aprofiten també menjant. Menjant. Això seria una inclusió social. Total. Totalment, no? Anem al carrer i anem a preguntar, aviam què en pensa la gent sobre la inclusió social. Societat inclusiva, que nos hagamos todos socios o no, ajuda a tothom a incloure'l dintre de la societat, a tothom. No ho sé, vols que t'ho digui, no ho sé. No ho sé. Que nos preocupemos más unos por otros y no vayas uno por cada sitio, no? Digo yo, no lo sé. Y que nos ayude a todo el mundo, a los jóvenes y a los mayores. Pues es una societat per no excloure ningú, que es senti tothom acceptat, ni per races, ni per edats, ni per res d'això. Una societat inclusiva quiere decir que agrupa a la gente. Me parece que agrupa a la gente. Agrupa a la gente. Todos formamos dentro de un grupo y ese grupo puede mejorar nuestra vida. Bueno, com sempre, diferents opinions. No anem malament, podríem anar millor, no, Lídia? Com ho podríem ampliar una miqueta millor? Perquè és un tema que ens implica a tota la societat. Com ho explicaries tu perquè ens ho entenguéssim? Déu-n'hi-do les respostes, eh? Molt bé. Déu-n'hi-do, sí. Jo trobo que han sortit conceptes interessants. Abans de començar parlàvem, que no és un concepte fàcil, que te'l pregunten i pues, ara mateix no sé. Però han sortit, han parlat de tothom, que penso que és un concepte, és també, clau, també. Han parlat de la preocupació, han parlat de l'ajuda, han parlat de l'acceptació, vull dir que jo penso que ja han encertat entre tots. Tant joves com grans, de tots. Sí, han anat fent tots, no? Sí, sí, sí. Parlava sí. Al principi, no?, d'integració social, això, de les dues paraules, no? Social fa referència a la societat on estem, en aquest cas la nostra, cada lloc seria diferent, i la integració com a està dintre, no?, d'aquesta societat. I és veritat que hi ha moments a la vida que tots, per una situació transitòria, personal, laboral, de salut, a vegades et distancies, no?, fa que et distancis d'alguna manera, i la integració és poder estar dintre i poder participar plenament de qualsevol àmbit, en tots els àmbits de la... Oci cultural... De la societat, no només, sí, no només l'econòmic, sinó això, el relacional, el cultural... Correcte. Que tenir les oportunitats de participar en tots els àmbits. No tots participem a tots, no podríem, però com a mínim tenir la possibilitat de participar, no? I aleshores el procés que podem fer, les entitats, que parlàvem abans que treballem per la inclusió, no és... No agafes una persona i la col·loques, ara ja estàs inclosa, sinó que acompanyem. Acompanyem. L'únic que podem fer és acompanyar. Aquest acompanyament. Clar, a més, aquest acompanyament voluntari, que ho facis perquè et vingui de gust, no forçaràs algú, posa't aquí, posa't allà. Vosaltres us veu sentir, José Luis Arnés, integrats dintre de la trobada? Va ser una inclusió potent perquè estàveu com exclosos, us sentíeu exclosos? A veure, jo em vaig trobar ràpidament identificat amb el tema. Primera, perquè l'ambient era agradable, un ambient bo. Quan vas a menjar a la trobada, no et sents senyalat perquè estàs menjant amb persones del carrer, persones que han anat allà a menjar, i allà no saben ningú si tu estàs menjant perquè estàs fent aquí un servei o estàs menjant allà perquè és un més dels que està treballant. És que no és un menjador social, és un restaurant. Exacte, aquí està, això és molt important, i això, doncs, pels que anàvem allà, ens hi sentíem molt, molt a gust. Molt a gust, I hi ha una cosa que vull comentar, que moltes persones de les que han anat a treballar a la trobada, si no haguessin tingut aquesta oportunitat,
moltes d'elles els hi costa molt aixecar-se al dematí. Quan una persona està depressiva, quan una persona té problemes, hi ha persones que no s'aixequen en tot el dia. Clar. I al tindre un puesto que tens una obligació, una responsabilitat, i que has d'anar allà, i t'has de dutxar, i has d'anar presentable, això és molt important, però molt important, és bàsic, ja. Sobretot per moltes persones que, si no, haguessin portat un mal camí. Mal camí. Ernest, tu valores, sí, això, no, també? Sí, igual com diu Josep Lluís, sí. Em vaig trobar integrat des de la primera a segona setmana, no? La primera setmana, doncs, és això, conèixer, veure que som més gent de la que estem a Sins. Estaves en un moment, en un forat que no sabies per on s'havia d'anar, quin pas tenies que donar, i què passa? Doncs que et quedes a casa, et quedes estancat i no saps com sortir, no saps com sortir. Però després vas trucar a la porta de la trobada, te la van obrir. Exacte. I ja t'ha canviat, no? Exacte. Ja t'aixeques amb més ànims. Moltíssims més, o sigui, ja he guanyat moltes coses. Amb aquest temps que porto a la trobada, amb aquests dos anys. Què has aconseguit? Doncs he aconseguit dues coses molt importants. Una, la primera és regularitzar la custòdia del meu fill i, a partir d'aquí, aconseguir una vivenda de lloguer social. Portava molt de temps, hem buscat això, no? Després de 7-8 anys d'aquesta crisi. I gràcies als informes, al control, les xarxes de serveis socials amb els coordinadors, en aquest cas amb el Pau i amb l'altre, amb el Gerard, pues, bueno, he aconseguit això, que hagués trigat, no sé, encara estaria amb una cua molt enrere i ja... Gràcies, ara ja tinc la custòdia del meu fill i ja tinc una vivenda social. Bé, això és un gran punt, no? Molt important, però ho has aconseguit tu. Gràcies a la trobada, ho has aconseguit tu amb la teva força, amb la teva valentia, amb la teva empenta d'anar-hi, perquè estaves en un moment delicat. Clar, perquè molta gent no pot, com deia José Luis, aixecar-se al dematí, la depressió, i és allò, vinga, va, ho he de fer, ho he d'aconseguir. Sí, és veritat, és veritat que passem per aquesta depressió, passem per això, però és el pitjor, jo recomano a la gent que està passant per aquests moments, és que surtin, que surtin al carrer, que preguntin, que sobretot que investiguin una miqueta com ho heu fet, com podeu sortir, vagin a serveis socials, que hi ha molta informació, i no quedar-se cada dia a casa, perquè si no, no sortirà. La casa et cau a sobre. Exacte. Està molt bé que estàs dient, que la gent surti, que la gent pregunti, que vagi als serveis socials. Pau, estem a punt d'acabar la primera part, però m'agradaria una mica un altre aspecte que és clau, el tema del finançament, el tema de l'econòmic. D'on surten aquests calés, aquests diners? Bueno, aquest és el nostre repte, no? Sempre, quan nosaltres vam començar, teníem dos objectius molt importants. Uns, a nivell social, doncs no sabíem quina seria la repercussió, l'impacte que tindria el projecte, i això, després de 3 anys, doncs ara és conegut i per sort, doncs, podem parlar d'un èxit, no?, en aquest sentit. Uh-huh. I llavors hi ha tot l'altre, l'àmbit econòmic, que sempre és complicat, no? Aquest projecte, evidentment, doncs, té un cost, i necessita d'un finançament, i aquí estem, no? També dediquem molts esforços les entitats i jo com a coordinador a buscar aquests recursos, no? Una part dels ingressos venen del restaurant, és cert, l'activitat econòmica aporta en positiu, i després, doncs, necessitem el suport de l'administració i en general de les entitats, de les persones que estan sensibilitzades amb aquest projecte, per continuar endavant. Vau iniciar amb bon peu, perquè el 2012 es va fer la Marató per la Pobresa, i aquí vau presentar el projecte, i això demostra que era un bon projecte, perquè us van donar quasi 100.000 euros. Sí, ens van presentar a la Fundació de TV3 en aquella marató que es fa contra la pobresa el 2012, i bueno, som un dels projectes que es van seleccionar, dels pocs projectes que es van seleccionar a Catalunya, doncs, per rebre aquesta aportació inicial, que ens permet engegar a mitjans del 2013. Molt bé, a la segona part parlarem del menú, perquè estem parlant de la trobada i no hem parlat del menú, de què mengem, i això també és important. Però també podem anomenar els trobadors, ara que estem parlant d'econòmic. Què vol dir els trobadors? Els trobadors és una campanya que vam iniciar, doncs, ara farà un parell d'anys, en el que demanàvem suport de la ciutadania per tirar endavant el projecte, no? I llavors aquest suport no passa només per un tema econòmic, no? Sí, és veritat que existeix aquesta possibilitat de fer una aportació econòmica a nivell individual, però es pot venir a dinar. A dinar. I aquesta és una manera fantàstica de col·laborar. La millor manera. I també es pot fer un voluntariat, o sigui, persones que estan treballant i destinen un temps a la trobada. I hi ha una tercera. Saps quina és?
la 1 i la 2, que és vindre a dinar i fer voluntari. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Tornem a estar aquí amb vosaltres, aquesta petita pausa. Avui la trobada al restaurant del temps. Parlant del temps, avui el públic ens acompanya de Prodis i primer volem saber quin grup ha vingut. Aviam, ens expliques el grup que heu vingut, que ens heu vingut a acompanyar aquí al programa La nit dels savis. Doncs bé, nosaltres som un grup de companys, de treballadors del Centre Especial de Treball, de Prodis. Compartim moltes hores perquè estem treballant junts, tot i que cadascú està a la seva secció. I ens passa que després de les hores de treball a vegades compartim també el temps de lleure. Clar, que és important també. Exacte, no? Sí. En tenim prou de veure'ns a la feina que després a vegades, doncs vinga, anem a fer esport, a fer passeig. I no sé si voleu explicar... Sí, aviam, el Francesc. Sí, Francesc. Nosaltres tenim un grupet que passegem una mica, visitem exposicions, museus, i això fa aproximadament 4 anys que portem a terme. I els nois pues, veuen a vegades una exposició i no interpreten, no? Però el veure tot això els anima a fer coses. Clar. A tu t'agrada anar a veure exposicions i tot això? Sí, jo sóc el que planifico. Ah, tu és el que planifiques, home, doncs suposo que és el que li agrada més, no?, que planifica. Què tries, el que vols o el que demanen? Normalment trio el que vol, el que vull, i a vegades ells diuen per què no anem a Barcelona a veure una cosa o una altra? Costa més el micro. A vegades vam veure una exposició de motos molt interessant, i aquí a Terrassa doncs, les exposicions que es veuen, els museus, la Casa Museu de la Grècia Sagrera, tot això, el centre... cultural tenen moltes exposicions, clar, en fi. Molt bé. Tu passes bé, no, Francesc? T'agrada? Sí, sí, m'agrada, sí. Ocupa un dia de la setmana, però preparar-ho, doncs cada dia feina, passa no? alguna cosa. Sí. Clar. Quin dia és el que destineu a visitar els museus? Els dimecres per la tarda. Els dimecres per la tarda, molt bé. A part d'oci, a part de cultura, també hi ha esport. Passem cap allà, aviam, el teu nom? Em dic Jacobo, tinc 40 anys, sí. I ja fa 8 anys que treballo al Prodis. Molt bé. Doncs també tenim un equip de bàsquet que anem per fem campionats i tot per Catalunya, per tot Catalunya, tot no? Per Catalunya i tant, fem, i tant. Fem un torneig un any a Vilanova, un altre a Blanes, fem també partits de lliga al Palau d'Esports Artur Mundet a Barcelona. Però ara que estàs una mica de baixa, perquè ve que jugar bàsquet així és una mica complicat, oi? Bueno, això no té res a veure amb el bàsquet. No té res a veure, no? Estic de baixa, sí. No li donem la culpa al bàsquet, que no té res no, a veure, no, no, eh? No, no. Estàs de baixa. Llavors, sí. Que el bàsquet el mires a la televisió, potser, Jacobo? Sí, sí, la Lliga Endesa... T'agrada? La meva mare li fotia unes bronques al Chacho Rodríguez. Rodríguez, sí. Passa per l'altre cantó, cabrús! Bueno, perquè igual a la teva mare li agrada fer aquestes coses, no? Sí, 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 allà, així es distreu. Clar, així, cadascú es distreu de la seva manera. Sí. Bueno, a mi, a part del bàsquet, també m'agrada molt el teatre. T'agrada el teatre? Sí. Però veure'l o fer-l? El faig també, perquè estic també en un grup de teatre. Sí. I també una cosa que m'agrada molt són els automòbils d'època. Ah, els automòbils de l'època. Sí, sí. Home, mal gust no tens, eh? Perquè, clar, el que fa falta són diners per comprar-los, oi? Sí, perquè amb la crisi que hi ha, tant com han dit aquí sí, els convidats, sí. A veure, saber d'on trec els diners per comprar el cotxe. Bueno, però pots comprar en miniatura, eh, sempre? Sí, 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 els que tinc són en miniatura. Ah, vale, perquè si no t'hi porta'ls cap aquí. Vale, vale. Moltes gràcies, Gou. Anem per aquí davant, alguna cosa més? Aquí, li dones Cristina, aviam... Sí, parlar per aquí? Sí, vinga, va. Què fas tu, el teu nom? Bueno, jo soy Yumara,
Sí, Mara. Y yo me dedico a lo del el básquet, como ha dicho Jacobo. Sí. Hacemos torneos y vamos a campeonatos de Cataluña. Ajá. Luego, la parte de todo esto, hago como colla. Uh-huh. Voy tocando el zurdo. Uh-huh. Por Sabadell, por... Por en surtin actuacions, no? Ajá. Són actuacions que sales con un zurdo. Són cercaviles i haces coses així. A tu t'agrada tot això de sortir? Sí. Tu passes bé, no? Sí, sí. Oi que bastant. Fa falta estar motivat, tindre il·lusions? Oi que et fa somriure més, oi? Sí. Clar. A part de treballar, que s'ha de treballar, ha d'haver aquestes responsabilitats, no? Però sí, també sí. Ha d'haver l'oci i la cultura, no? Uh-huh. Sí, sí. Tu has anat alguna vegada al restaurant aquest de la trobada? No, no he estat nunca. N'havies sentit a parlar? Bueno, ara ja no podràs dir, ara ja ho sabràs. Sí, ara quan vulguis ja podràs anar-hi cap allà. Algú vol dir alguna cosa més? No? Per allà, aviam, anem perquè ara s'animen. Vinga. Vinga, el teu nom? Hola, buenas tardes. Sí. Me llamo Charo González. Sí. Llevo unos 20 años así trabajando en Prodig. Sí. Bueno, a mí desde el año pasado empecé a hacer Lego, que me tiene loca. ¿Lego? ¿Las piezas de Lego? Sí, las piezas de cita pequeñas. Y bueno, y estoy dos días en semana bailando country. Empezando a aprender. Pero primero haces Lego, luego country, ¿o lo haces todo? Todo mezcla. Ah, sí, haces Lego y country, bueno, bueno. Bueno, cuando no voy a country hago Lego. Ah, cuando vale, porque Lego, si lo haces todo, vamos a pisarlo y lo vamos a romper todo. Muy bien, pues, muy bien. Y tú pasas bé, ¿eh? Sí, molt bé, molt bé. Passem el micro cap a l'altra banda i acabem, sí, sisplau, aquí. Vale. Vinga. Em dic Montse Vila, sí. M'agrada passejar, uh-huh. A vegades vaig a caminar, sí. I vaig a comprar, m'agrada tot. T'agrada tot, t'agrada tot. Tu has anat al restaurant La Trobada? Sí, he estat una vegada. Ah, et va agradar? Sí. El recomanes? Sí. Sí, no? Molt bé. Cap allà i acabem... Anem a... Hosti, aquest micro es marejarà avui, eh? Va de banda a banda, vinga, va. El teu nom, sisplau? Em dic Àlex i porto... Bueno, porto... 23 anys treballant a Prodig i a part de fas cables, enxufes i tot això. Sí, uh-huh. I a part d'això m'agrada el teatre i anava al grup de passeig, sí. Que tenim dos. Uh-huh. Anem dos dies a la setmana, jo vaig dimecres i dijous també. Molt bé. Amb la Cristina. I sí, uh-huh. I més, a part d'això m'agrada el cine i veure el Barça. I... Veure el Barça. No, i... no has dit veure futbol, veure el Barça, eh? Veure el Barça. Futbol no, el Barça. I veure els cotxes i les motos, i quan tinc temps al juny me'n vaig a veure les motos al circuit de Catalunya i molt em bé. Passo el dia allà. Ja. Home, ja veig que tens una vida molt activa. Sí, m'agrada que tingui la vida. Jo el que estic veient, gràcies per les vostres participacions, veig que Prodig, a part de treballar, que ja està bé, els agrada el teatre, els agrada passar-ho bé, ballar, dansar... El que hauríem de parlar és potser del menú, no, Pau? Perquè anem parlant de La Trobada, un restaurant. Quin tipus de menú trobem? Menú de qualitat? Menú de mercat? Nosaltres des del primer moment apostem per la qualitat. Evidentment, quan naixem com a projecte, no? Ens hem de diferenciar d'alguna manera del que és un menjador social i volíem i apostem per la qualitat, doncs, per lluitar contra l'estigmatització. Uh-huh. Si vens a La Trobada a dinar podràs comprovar que és ho he comprovat. Un menú completíssim, no? Equilibrat, totalment saludable, cuina mediterrània, I a més, perdona que t'interrompeixi, ben servit. Sí, perquè hi ha uns professionals que serveixen molt bé i es noten que estan entusiasmats de poder fer-ho. I els usuaris, les persones que venen a la trobada, trobem de tot. Perquè com bé deies, i dèiem la primera part, això no és un menjador social, és un restaurant obert a tothom. A tothom. És un restaurant inclusiu, un restaurant comunitari, és un nou concepte. No, no, fins ara no en coneixem cap altre, no hi ha cap altra experiència similar. Mm. I nosaltres estem obrint un camí, no? Estem obrint un camí de generar un espai realment inclusiu, no? Allò que parlàvem de la inclusió social. Doncs és un restaurant on tothom hi pot venir a dinar. Mm-hmm. On està situat? Estem al carrer Teatre, en un lloc molt emblemàtic de la ciutat, que és el local de Minyons. I bueno, aquí agraïm i hem agraït durant tot aquest temps que faci possible també Minyons aquesta realitat que és La Trobada. No? Ells des del primer moment ens cedeixen casa seva, perquè allò és un local que ells tenen de propietat, i bueno, nosaltres hi som tots els migdies. Molt bé. Abans de començar a posar-se el davantal, a començar a servir, ve la formació, no? Perquè no de cop i volta va arribar el José Luis i l'Ernest i els veu posar allà a servir taules, no? Ve un aprenentatge.
Com funciona? Hi ha una petita formació que nosaltres fem, sobretot és aprenentatge servei, vull dir que és sobre la pràctica, no? En el dia a dia, en què la persona va coneixent l'ofici. Però és cert que necessites doncs, uns mínims de coneixements, i aquí rebem el suport de Càritas, que ens ofereix doncs, dos cops al mes una persona que ens fa una formació, i de tant en tant doncs, també nosaltres aprofitem, no?, espais per formar les persones que participen del projecte. Ernest, vas dient que sí. Com va anar aquesta formació? Com la vas viure? Bueno, amb molta il·lusió, i la veritat és que és des d'aquí, des d'on s'aprèn, no?, a poder fer. Jo no havia estat mai cap de sala en metre, i ara pues, me n'en surto bastant bé. Sí, no? Penso que sí. Clar, sí. Clar. La formació pues, és això, és cada 15 dies, més o menys, pues, venen de Càritas i muntem tot un escenari i com s'ha de servir, quines són les normes, com es treballa professionalment. I nosaltres pues, ja ens sentim professionals. Com és que ho sou? Ja ho som, ja ho som. Clar, ara sí, ja ho som. Has notat amb el cervell. Jo crec que la gent que ens està veient, que no ho escoltin, que hi vagin i tastin i provin i s'adonaran en compte d'aquest cervell i d'aquesta qualitat dels menús que estem dient. Suposo que també, Lídia, que dintre de l'ell és una satisfacció que aquest projecte camini cap a aquest camí, que jo diria que no és un camí, és una autopista que heu obert, perquè déu-n'hi-do el coratge que vau tindre, us vau tirar a la piscina, però esteu nedant superbé, eh? Jo crec que quan ens vam tirar a la piscina no sabíem com era de fons de la piscina, clar. Però ja un cop destirat, oi? Ja no queda res més. S'ha nedat. La veritat és que, com deia Pau, és un projecte diferent, és un projecte molt innovador i també que, d'una banda, amb molt impacte social per a les persones. Els clients de temps que anomenem, veiem persones que han fet un procés super xulo, super interessant, super engrescador pels altres. D'altra banda, molt engrescador per tots els clients que anem a dinar, els clients convencionals que diem, és a dir, els que podem anar cada migdia, perquè participar d'un projecte on tu veus que estàs, que és algo comunitari, on ningú sap qui pot pagar, qui no pot pagar, on tots som iguals i tots col·laborem, totes les edats, sí. Totes les condicions, és superxulo viure-ho, eh? No és explicar-ho, eh? S'ha d'anar i s'ha de viure. I després, l'impacte que ha tingut a altres nivells. Hem vingut gent d'altres ajuntaments, d'altres localitats, ha sortit a tots els mitjans de comunicació. Hasta la televisió de Croàcia. De Croàcia, bueno, sí, sí. Fins i tot aquí a Canal Terrassa estem parlant, imagina't si és important. Imagina't si ha arribat lluny, ha arribat des de Canal Terrassa. És molt important, eh? La veritat, hem de dir que els mitjans de comunicació local ens han ajudat molt, però vull dir que ha tingut un impacte i és un model que altres llocs i altres municipis estan plantejant d'implantar i de tirar-ho endavant. Ah. O sigui que per nosaltres és tot una satisfacció. I després el feedback que rebem de tots els professionals de serveis socials, que dèiem, no? Que sí, són això, qui més deriven. Quin feedback rebem de serveis socials? Això és important, també. És, en general, molt... Bueno, és fantàstic, clar. Sempre. Vull dir, per nosaltres, clar, serveis socials fa una tasca boníssima, però és una tasca més d'atenció més puntual, no? I d'això, si aquesta part que fan les treballadores socials municipals la complementes amb un acompanyament del dia a dia, no només per la part de l'integrador social o del sí. Pau que poden estar, sinó la part grupal, però és la complementarietat, que és el que hem d'activar, no? Per això la xarxa. I per això, vull dir, tots, cadascú aportem la nostra part, no? Sí. I si ens comuniquem i ens complementem, fem el puzzle que fa possible que la gent pugui fer passos endavant. Tu, dintre d'aquest trencaclosques, també, José Luis, ja has posat una bona peça, eh? Pues sí, i volia fer un petit comentari amb el tema del menjar que deies. Sí. Perquè jo que he anat a visitar gent, hi ha gent que pot pensar, encara que ja ho ha dit Pau, que és un producte de primera qualitat, vull recalcar que el menjar és totalment casolà. O sigui, aquest és el principal i més important. No és un menjar prefabricat, no és un menjar, és un menjar totalment casolà. I els productes estan tots comprats amb empreses de primera qualitat de Terrassa. Sí, sí. Que ningú pugui pensar que aquí entra algun producte que pot vindre d'alguna història. No. Tot és un producte com el millor restaurant de Terrassa pugui anar a comprar, o sigui, la trobada va buscar-ho als millors llocs. Volia fer aquest incís, perquè com que jo he visitat a persones, volia dir-t'ho.
No, i és important que tu ho expliquis, però jo repeteixo, que vagin, que mengin, que val la pena, que ja veuràs ben servit, ben servit i de bona qualitat. Sí. L'objectiu principal de la trobada és que les persones acabin tenint aquesta feina. Sí que també un dels objectius és que les persones se sentin amb l'autoestima, que tinguin aquesta motivació, aquestes ganes, però si assoleixen tenir aquest lloc de treball seria fantàstic. De què parlem? Podem parlar de més o menys un 50% de persones que se n'en surten. Així és, nosaltres treballem des de la reactivació de la persona, no? I llavors aquesta persona té un altre cop forces per encarar una entrevista de feina i per sortir a enfrontar-se a les dificultats que la seva vida pateix, no? Però sí que comptabilitzem una mica quins són els camins que van agafant les persones quan surten de la trobada, perquè pensem que per la trobada les persones hi estan de pas, o sigui, no s'hi queden, no? Clar. Llavors, nosaltres tenim comptabilitzat aproximadament que un 50% deixen de participar del projecte perquè han trobat feina. Es donen de baixa. Es donen de baixa, ells, voluntàriament, perquè han trobat una feina. Després, aquestes feines, desgraciadament, doncs, bueno, és que avui en dia no hi ha una altra cosa que precarietat, no? Temporalitat, i, bueno, i a vegades fins i tot doncs, feinetes que no són legalitzades, que estan en bé. No? Però al final el que ens interessa és que la persona torni a tenir força per encarar aquestes dificultats del dia a dia. Hi ha una altra línia també important, que és el tema del catering. Això és una mica més innovador, explica'm com funciona. El tema catering, la trobada. Des del mes d'octubre que estem començant a explorar aquesta possibilitat, molt a poc, perquè bueno, el nostre handicap és la sostenibilitat econòmica. No? Nosaltres parlàvem d'aquests dos àmbits, l'àmbit social i l'èxit i la repercussió que això ha tingut, i l'àmbit econòmic amb les dificultats que ens estem trobant. No? Llavors, per tal de contribuir positivament a la sostenibilitat del projecte, estem pensant en iniciar una línia de catering, estem començant a servir de moment doncs, cafès i pastetes, això, esmorzars puntuals a entitats que ho poden fer, que ho poden pagar, com és la SACOT o com és la Caixa o altres entitats, no? que de tant en tant organitzen algun congrés, algun esdeveniment i ens truquen a nosaltres i explorant la possibilitat d'ampliar una mica més. No? Que no quedi només amb croissants i galatetes. Exacte. I cafès, no? Anar creixent en aquesta línia perquè hem vist doncs, que realment hi ha una demanda i que som capaços d'organitzar-nos per tirar endavant aquesta activitat. Clar, clar. Vosaltres quin creieu, per exemple, José Luis, Ernest, què és l'èxit de la trobada, perquè és un èxit? Quin creieu, quins són els factors que han donat que acabi sent un èxit, això, José Luis? Ernest? Bueno, jo diria que és una mica, i en relació també que compartim local, comparo una miqueta el que fan els castellers. Clar. És una pinya, o sigui, és un grup. Tots són peces fonamentals i s'ha de començar per una base que és la que van fer llançar-se amb aquesta piscina. I, bueno, i la gent, l'ànim que portava tota la gent, tots els clients del temps, com el Josep Lluís i jo, doncs tot això al final ha donat un resultat, per mi, molt exitós. Està bé la metàfora que estàs utilitzant del tema dels minyons, dels castells, perquè és això, heu de fer pinya entre tots, feu força i tireu amunt. Tu estaves a la part de baix, Josep Lluís, fent força? A veure, he fet tot el que he pogut. Perquè d'enxaneta no et veig massa, eh? No. Enxaneta perquè és difícil. Ja, per pujar dalt encara. És difícil, no? A veure, jo crec que són diversos èxits els que té la trobada. Sí. Un d'ells és que, a més, les persones que durant tot el temps que hem pogut estar-hi allà hem tingut una alimentació bastant interessant i bona, que quan un està en crisi pues, a vegades no pot tindre-la. Aquesta és una de les bàsiques i principals. No? A part de doncs, l'ambient que ha hagut, que això ha fet doncs, que moltes persones, que deia abans, amb problemes psicològics, de depressions i tot això, s'han millorat molt amb l'aspecte de tindre un companyerisme, unes persones en què poder confiar. Crec que han sigut diversos els èxits de la trobada. I vosaltres, quins creieu, quins valoreu que han estat els èxits? Bueno, per què els èxits de la trobada? Són tants, no? Per on comencem? Jo crec que l'èxit principal és el que deia el José Luis. No? Nosaltres quan començàvem el projecte, sobretot tenim dubtes. No? Dubtes de, bueno, això que estem proposant des de les entitats que nosaltres hem pensat, no? I que bueno, encara no s'ha fet. Això de dir, bueno, que la persona que està en un procés tan difícil, amb totes les dificultats que està patint, no? Amb tota aquesta precarietat econòmica, social, sigui capaç d'assumir una responsabilitat i de tirar endavant una feina. No? Això, per nosaltres,
nosaltres era un dubte i això ho vam desvetllar de seguida, perquè vam començar a caminar, no? I vam veure, vam descobrir tot el contrari del que ens pensàvem, doncs que la persona s'agafava aquí com si fos un ferro roent, no? I creixia i creixia i creixia. Aquest procés personal que fan les persones a la trobada en un percentatge molt ampli d'èxit, no? Per nosaltres l'èxit és aquest, no? Clar. Que la persona faci aquest procés, que s'empoderi. Parlem de l'empoderament. Sempre estem parlant d'aquesta paraula, que és bàsica, és molt important. Empoderament a tots els nivells, no? I a partir d'aquí, doncs el que evidentment significaria l'èxit total seria aconseguir la sostenibilitat econòmica, que això garantiria la continuïtat del projecte, no? I llavors, per poder aconseguir això, pensem que un canvi de local on puguem ampliar l'activitat econòmica seria clau per l'èxit total. Esteu treballant amb això, el tema, jo he sentit rumors que seria interessant un canvi de local, a més, a part de tenir a l'ell les entitats, recolzament, funciona, els que heu passat per la trobada esteu contents, la gent que va al menú menja bé, repeteix, a bon preu, ara hem de créixer, no tan sols amb el càtering que és, hem de créixer, perquè heu crescut, ja us heu fet grans, no? Vau començar com nadons tirant a la piscina i ara ja sou uns professionals, no? Llavors, aquí falta implicació de tothom, no? Perquè la trobada és un restaurant social, és un restaurant del temps i fa falta doncs, la implicació, la força de les entitats, que ja les tenim, fan falta gent com vosaltres, llavors també ajuntament, entitats, el que sigui, que posin la seva cullerada, no? Així és. Lídia. Sí, no, jo penso que la xarxa no són només aquestes 26 entitats que dèiem, sinó que és molt més, és a dir, cada persona que ve a dinar, sempre dic, la millor manera de col·laborar amb la trobada és venir a dinar. Clar. Ara només fem dinars, migdies, de moment no tenim sopars, però sí, i de dilluns a divendres, però tota la gent que pot venir a dinar no només col·labora amb el cost del menú, sinó també amb que això funcioni, amb que hi hagi feina, amb que es pugui fer aquest aprenentatge, perquè al final, si no hi ha gent per servir, no aprenem a servir, no? I després, totes les que ja ho tenim, la veritat és que estem molt agraïts, perquè sempre hem tingut... Sempre hem sentit que tenim el suport d'entitats, de l'Ajuntament, i que tothom s'ha implicat molt, no? Però ara que volem donar un pas important, com pot ser un canvi de local, bueno, sempre demanem col·laboració a tothom, vull dir que... Home, s'ha de ser valent, s'ha de ser valent i tirar endavant perquè és un tema de ciutat. Tu, Josep Lluís, veus que fa falta un local nou, fa falta empenta i tirar endavant, no? Sí, jo crec que és bàsicament necessari perquè pugui la trobada, potser... A part, si es pot ampliar una mica més, donarà més suport a més persones que ho necessiten i al mateix temps poder tindre per poder realitzar potser més coses que no solament el dinar del migdia. Clar. Seria molt important. Clar. Ernest, també valores per aquí, no? Sí. Canvi de local fa falta. Bé, a més, continuant amb la mateixa línia, il·lusió, sobretot la il·lusió que tenim, que és el que fa que tirem endavant. Sí. I creure en el projecte. Si s'ha fet això, crec que es podrà fer el següent pas. Això segur, perquè si ho heu aconseguit això, el següent pas ja ha de ser més fàcil. Nosaltres sempre, a la nit dels savis, sempre anem a recomanar el tema d'oci i cultura. Aviam aquesta setmana cap on anem. Doncs aquesta setmana ens anem cap al Naptec perquè s'acosta a la Fira Modernista, programació especial i portes obertes. Sí, el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya obre les portes el 7 i el 8 de maig. O sigui, que aneu perquè hi haureu un programa per visitar les voltes, visites teatralitzades, dansa, demostracions de la locomotora... Tot això ho podeu descobrir al Museu de la Ciència i la Tècnica d'aquí a Catalunya, aquí a Terrassa. Una d'aquestes propostes. Però com en tenim més, l'altra, cap on anem? Aviam. Anem a l'Auditori d'aquí a Terrassa, l'1 de maig, a les 12 del migdia, doncs un tast de clarinet, tres angles, un concert didàctic centrat en el romanticisme germànic, un repertori musical obert per dos clarinets i piano. Com veieu, dues propostes totalment diferents, dues propostes de ciutat i dues propostes socials per totes les edats. Pau, jo crec que amb tota la informació que hem estat dient, la gent s'ha d'engrescar a venir. Si no venen, ells s'ho perden. Però hem de dir l'horari. A l'horari de dinar hem dit que són 5 dies a la setmana. Actualment, de dilluns a divendres, a partir de la 1 tenim obert el restaurant fins a 3:45. I ho dic un cop més, estem al carrer Teatre número 4, local de Minyons, a la primera planta, i ja us animo tots a venir.
El preu quin és? El menú és un preu de mercat, és el, a 8,90. A 8,90 és un menú que està molt bé, que és molt complet, primer, que és de molta qualitat. Segon, postres, pa, aigua o vi. Així, així és. Perfecte, és que hi ha diverses vegades i tornaré. M'agradaria que ens trobéssim tots a la trobada i també que ens trobéssim la setmana que ve a la Nit dels Savis. La setmana que ve parlem de la Fira de la Gent Gran que s'està fent aquest cap de setmana. Moltes novetats i sobretot veniu perquè vindran uns professionals que ens parlaran d'unes investigacions molt interessants. Fins la setmana que ve. Ens veiem a la Nit dels Savis i a la trobada. Gràcies. El temps és la cosa més valuosa que una persona pot gastar.